No estic nerviós, però hauria d'estar nerviós. Sí. Bé. Senyor alcalde, tinc entès que hi ha més alcaldes aquí, senyors alcaldes, regidors, tots els que esteu treballant a l'Ajuntament, autoritats, saltarencs, saltarenques, amics i visitants que heu vingut a la festa. És la primera vegada que faig un pregó. M'ho han demanat moltíssimes vegades i no m'hi he atrevit mai. Però aquesta ha estat una vegada especial. Especial. El dia 7 d'aquest mes jo estava fent una actuació a la catedral, a Girona, i es va presentar la meva neboda amb el senyor alcalde, els regidors, les regidores, i em van demanar per vindre a fer el pregó. I jo, en vez de dir, com sempre, que no, doncs vaig dir, és un honor molt gran per mi poder vindre a Salt i fer el pregó. Faré el que pugui, El que dona el que té no està obligat a més. Bueno, doncs, a veure, començarem per algú que ja sabeu tots vosaltres, la crisi. Que estem en crisi? No hi sento, no hi sento. Sí! Val, jo també tinc crisi. I els ajuntaments també tenen crisi. Però l'Ajuntament de Salt ha fet un esforç perquè malament hi hagi una crisi real. El poble de Salt tingui el que ha tingut altres anys a la festa, que són les tradicions, com és els focs. És una tradició vostra. Els concerts és una altra tradició vostra. Els concerts a l'era del cigarró. La trobada dels gegants, aquí els tenim. Les sardanes, quan he arribat estàveu ballant sardanes. El cinema a l'aire lliure, a la fresca, això a mi m'encanta. El cinema a la fresca, això és... I després, els sopars, els barris i els carrers. Això encara m'agrada més. Això és molt important, que ho podeu tindre cada any i que us podeu divertir i oblidar dels problemes. Però el que crec que és important realment és la gent que està aquí, vosaltres. Vosaltres sou l'important perquè tot això es fa per vosaltres. Jo espero que aquest any us ho passeu de meravella. Per què dic jo que l'important sou vosaltres? Perquè sense vosaltres res d'això que he llegit ara es faria. Es fa perquè esteu vosaltres i per tant vosaltres sou la gent important. Sé que aquí a Salt hi ha molta gent i gent de diferents colors. I el que interessa
és que quan hi ha molta gent i són de diferents colors, ens puguem entendre, malament siguem de diferents colors, que ens portem bé entre nosaltres. A Salt hi tinc família i són gitanos i em consta que mai han tingut cap problema, el qual em dona una satisfacció molt gran. Hem d'evitar sempre tindre problemes. Els problemes sabeu per on venen? Per l'orgull, per la vanitat, ser més un que un altre. I creieu-me, no hi ha ningú que sigui més un que un altre. Tots som iguals. Diferents, però iguals. El senyor alcalde és més maco que jo. És veritat. A més de ser l'alcalde de Salt, és més guapo que jo. Sí. Però no és més que jo, cuidado. Ell és més guapo que jo, però no és més que jo. Tots som iguals. Iguals, però diferents. Que està clar, això? Doncs això és el que hem d'entendre. Jo soc gitano. Sabíeu? Sí! Val. Si jo us demano a vosaltres que us porteu bé entre tots, perquè no importa les ètnies, els països allà on han nascut, el que importa és la persona. Aquestes festes es fan per les persones són importants. Sabeu que soc gitano. El que no sabeu és que també soc paio. Que no ho sabíeu, això? Doncs ara com ho faig jo per no portar-me bé amb els paios? Si tinc una banda gitana i l'altra banda és paia. Que em barallaré amb mi mateix? Que diré que és més maco l'un que l'altre, que és més important l'un que l'altre, Aquí no hi ha ningú important. L'únic important que hi ha és l'amor. I el que no tingui amor no és res. Perdoneu perquè m'han dit que sigui breu. No, una cosa només, Sabeu que jo soc músic. I, bueno, a mi m'havien escrit alguna cosa sobre la música i el que ho he escrit ho he dit d'una forma meravellosa que jo soc incapaç de repetir-ho, Ja veieu que no vull llegir. A veure, la música és molt important. A quants us agrada la música d'aquí? Val. L'altre dia vaig arribar a una actuació i primer vaig anar a prendre un cafè en un bar. I sonava una música. I la música era àrab. I ve el senyor del cafè i em diu: «Senyor Pérez, ¿le gusta nuestra música?» Digo, no. Me gusta la música. Y esta música es suya y también es mía. La música es de todos.
La música ens uneix. Jo ara tenia que anar al Japó, però com que encara està molt lluny per mi el Japó, vaig dir que no. I això va ser 2 mesos abans dels problemes que varen tindre els japonesos, pobrets, amb els terremotos i tot això, no? I em van dir que jo estic venent discos al Japó i que hi ha japonesos i japoneses que canten les meves cançons, no solament en castellà, sinó també en català. La música no té fronteres. Imagineu-se, d'aquí al Japó. Necessitem la música com el pa que mengem. Tenim una música per cada moment del dia i més, i per cada moment de la nit. Fixeu-vos bé el que us dic ara. Quan t'aixeques al dematí i et poses a la dutxa i l'aigua està freda, canta òpera. Figaro, Figaro, Figaro! Per treballar, si treballes amb música, treballaràs millor, et cansaràs menys, i treballaràs amb més felicitat. A l'hora de dinar no et posis música del paret, ni et posis rocs. Tindries una mala digestió. Posa't una musiqueta suau, amb violins, amb corda, i a més fluixet, que puguis parlar. Per conduir necessites una música també que et tranquil·litzi, que no et fiqui nerviós, però que tampoc et faci dormir. Necessitem música sempre. Per dormir hi ha una música que es diu alfa. Això va fenomenal. Aquells que tingueu insomni, la música alfa. I això és el que tindreu en aquestes festes. Jo desitjo de veritat que tots vosaltres us ho passeu molt bé. No solament aquest any, sinó molts anys. I que us estimeu força entre vosaltres. Escolteu música. Quanta gent hi ha que s'enamora amb la música? Sí. Ens enamorem al ball, coneixem la nòvia allà, a les discoteques. Això és una veritat molt gran. La música és molt important, no pot faltar mai a la nostra vida. I la música, sobretot, que parla d'amor. L'amor és el més important que tenim. L'amor és el pa de cada dia. Us desitjo de tot cor que us enamoreu i que us estimeu sempre, igual que jo us estimo. Gràcies. Hola. Hola. Sentiu bé? Sí. Va. La guitarra també se sent bé? Sí.
Cuando es así, es puro color. Si lo sabes ver, todo con amor, aunque esté muy negro a tu alrededor. Hey, míralo de otro color. Alegría, si queréis tener cantar. Alegría de vivir, para disfrutar cantar. Canta y sé feliz, cantar conmigo que para tener cantar. Alegría de vivir, para disfrutar cantar. Canta y sé feliz. ¿Puedo cantar a mí? Si la canción que yo canto no te llena de alegría, por más cosas que te diga, no està malament, Per això no us guanyareu la vida. Ho provem una altra vegada? Vale. Si la canción que yo canto no te llena de alegría, por más cosas que te diga, ara està bé. Ara està molt millor, però ara encara ho farem més bé. Si la canción que yo canto no te llena de alegría, por más cosas que te digan, si no tienes quien te quiera, ni a quien decirle te quiero, buscar amor por dinero. Si eres tan inteligente que nadie puede entenderte, enfadarte con la gente. Si al sol no puedes tumbarte, ni en paz tomar una copa y decir que estás en Europa, no sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada. Canta a la vida si queréis tener cantar. Alegría de vivir, para disfrutar cantar. Canta y ser feliz y que cantar conmigo para tener cantar. Alegría de vivir. Si para olvidar las penas necesitas tomar vino, no lo hagas, buen amigo, no. Si le paras a una rubia cuando vas por la autopista y luego es un estopista, no sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada. Canta a la vida si queréis tener cantar. Alegría de vivir. Cantar conmigo para tener cantar. Cantar si queréis tener cantar. Alegría sin cantar, para disfrutar cantar. Canta y sé feliz, canta y sé feliz, canta y sé feliz. Cantar y cantar. Gràcies. Diu, si eres tan inteligente, hi ha molta gent que és molt intel·ligent, que sí? Mare de Déu! Quants intel·ligents tenim al país?
Si eres tan inteligente que nadie puede entenderte, enfadarse con la gente no sirve de nada. No ens enfadem. No ens enfadem amb ningú. Jo sé que és difícil la convivència, ho sé, em consta, inclús entre la família. Doncs ara imagineu-se que n'hi ha un de negre, un de blau, un de gris, un de blanc, i cada un té la seva cultura. Costa molt conviure, però ho hem d'intentar, veritat que sí? Val la pena viure en pau. Jo vic en pau hasta amb la meva sogra. Que no s'enfadin les sogres, Bueno, m'han dit que havíeu demanat una cançó. Paraules d'amor. I a mi em dóna una alegria tan gran quan em demanen aquesta cançó. Perquè les cançons, per mi, són fills. Cada cançó que escrius és un fill teu. I de vegades la gent de la premsa et diuen: quina cançó t'agrada més de les que tu ets fet? I això no pot ser que t'agradi més un fill que un altre. No pot ser. Per tu els fills tots són macos. Però hi ha una cançó que sí. I és que sí perquè està dedicada al meu pare. Enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va posar a mi. I enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va posar a mi. Teixits. Venia el meu pare per la comarca de Vic i el pobre del que li comprava se'n quedava ben lluït, però ho feia amb una gran civieu. Posava tant d'estil que inclús havia begut trajos amb algun guàrdia civil. I enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va posar a mi. I enredant per allà, i enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. I així es guanyava la vida el meu pare, el mig amic, i el pobre del que li comprava se'n quedava ben lluït. Però ho feia amb una gran civieu i ell posava tant d'estil que inclús havia vengut trajos amb algun guàrdia civil. I enredant per allà, enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi.
enredant per allà, enredant per aquí. D'aquesta manera em va posar a mi. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Us desitjo que tingueu unes molt bones festes, que us divertiu força, que sigueu molt feliços, però sobretot que us estimeu força. Peret, moltes gràcies. Era un pregó. Si volem veure'l cantar, potser li haurem de demanar més coses la propera vegada. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Sé que tornaràs i, per tant, doncs, també per tu, molt bona festa major. A tots! A tots i a totes, molt bona festa major, disfruteu. Només dir-vos una cosa, davant de la policia d'aquí uns minuts començarà l'actuació del Salt Gimnàstic Club per a aquells que la vulgueu veure. I res més, tenim fins dilluns per disfrutar. Passeu-vos-ho bé i aneu en compte. Gràcies.